Benvinguts a Eufènix Barcelona. Bon dia, gent d'Eufènix. Avui estem aquí amb la Teresa Morera i en un lloc que ens ha semblat prou curiós per l'arbre aquest que tenim aquí, aquests arbres tan xulos, aquí a la colònia Jorba, i volíem que la Teresa ens fes una mica 5 cèntims ja de totes les seves experiències o mal. No estan prou bé, vaja. Sí. Bé, de fet, jo vaig acabar la carrera ja fa més de 30 anys i, clar, en aquella època doncs, jo creia que, em va motivar el viure enganyada. Creia que realment s'havia d'estudiar a la universitat per tenir una feina més bona, més ben pagada, l'èxit social. Jo estava, doncs, en el si d'una família conservadora i a mi m'agradava estudiar. Per una banda, a mi sempre m'agradava estudiar i jo doncs, volia tenir una carrera. I per què? Doncs suposo que per pressió social. O sigui, jo vaig anar captant i assimilant la idea de que s'havia d'anar a la universitat. O sigui, jo vaig ser una bona nena. Jo de petiteta, d'adolescent, vaig ser una bona nena, estudiosa, aplicada i volia anar a la universitat. De fet, farmàcia no va ser la primera carrera que vaig començar, perquè a mi sempre em deien estudia farmàcia, o sigui, a casa meva tenien la idea de que farmàcia era la carrera que jo havia d'estudiar. I jo deia, ostres, estudiar una carrera per estar darrere un taulell no és plan. I em vaig posar a estudiar una altra carrera, la de física. Bé, aquesta carrera no em va anar bé, allà ja van passar coses i, esclar, jo, doncs, així, diguem-ne, derrotada, per dir-ho finament, vaig començar la carrera de farmàcia, doncs, amb la intenció que em prometien que amb això trobaria feina, hi havia molta feina i era bona feina, i doncs amb una finalitat laboral, bàsicament, amb una finalitat pràctica. Jo llavors em creia tot, que els metges curaven, que els medicaments curaven, que la ciència adelantava i que el qui s'esforçava estudiant tindria més bones opcions a la vida que qui no. I això va ser el que vaig fer a farmàcia, o sigui, per l'engany global en què en tota una època, doncs, jo no sé ara, però en la meva època, doncs, anar a la universitat era una qüestió de prestigi personal. Jo volia demostrar que jo em podia treure una carrera i tenir una bona feina. Simplement això. Aquest va ser el motiu. Doncs jo va ser tot el contrari, jo no hi havia forma humana de que... Jo vaig ser una bona nena, sí. Que em sabés concentrar en l'estudi. Jo, al moment que començo a llegir, segons com, ja m'estic oblidant a l'acte. I això va ser una mica el que em va fer, doncs, diguem, buscar una altra història. Sí. I llavors representa, bueno, aquí he arribat a una conclusió, que a vegades la gent que... Jo he estat empresari, i sempre penso que els empresaris són els que no han estudiat. Exacte. Perquè no tenen res a perdre. Exacte. I com que ja sabia jo que seria un desgraciat tota la vida, perquè no tenia estudi ni tenia res per tenir un estatus una mica normal o d'això, doncs llavors, mira, no. Per això la gent que té estudis i això, com que ja té alguna cosa a perdre, una bona feina, d'això, doncs... És una creença, és una de tantes creences que ens han inculcat. O sigui, jo podria dir, jo tinc un passat passarell, ara aquí ensenyaves de l'Eufènix del passarell, doncs, bueno, fer el passarell és el que hem fet molts, incloent-me a mi, i jo vaig, diguem-ne, combregar amb aquesta roda de molí, però sí, després vaig descobrir que la millor universitat era la vida, i quan vaig veure precisament que les persones que no han estudiat són els qui els hi ha anat millor. Inclús en l'època en què jo tenia pacients que feia massatges i tal, a mi em venien persones que deien és que jo des dels 12 anys he hagut de treballar i tenien com l'espina clavada de que no havien pogut estudiar. I jo pensava, però havien fet de tot, havien muntat negocis, havien casat, o sigui, els hi havia anat bé a la vida. Però ells també es pensaven que, oi, amb el bé que m'ha anat a la vida, si a sobre hagués tingut estudis m'hauria anat millor, igual s'estaven equivocant, perquè el preu a pagar per tenir aquests estudis potser hagués estat viure de tal manera que la vida no els hagués pogut anar tan bé. O sigui que realment estem en un moment d'engany on el món acadèmic és una trampa bastant dura per qui hi cau.
De fet, nosaltres, una de les il·lusions d'Eufènix, que abans poder a veure què és Eufènix, doncs Eufènix què és? Doncs un lloc, per mi, la meva il·lusió és que sigui un lloc on els nens puguin veure que hi ha gent que està i viu bé sense la necessitat de ser o de tenir més que un altre. Perquè avui dia, des que tenim ús de raó, ja ens ensenyen que hem de tenir o hem de ser més que un altre. Si no, no serà. I el més important és trobar què realment et motiva per poder-ho disfrutar i si no, poder-ho fer una estona cada dia per superar totes les merdes que et vinguin demà. A més, una de les coses que a mi em van sobtar molt negativament del món acadèmic és que no hi havia cap amor ni respecte pel coneixement. És a dir, els estudiants d'una universitat, de l'última cosa que parlaran a les seves converses de temps lliure és de la matèria que estan estudiant. Sembla, posem pel cas, que si algú estudia medicina, doncs és perquè té ganes de curar malalts i ser un bon metge i estar a la facultat i estarà parlant amb els professors i amb els companys de com podem curar aquestes malalties. Jo és que era molt idealista. I la realitat és una altra. El lema tàcit és coneixement és caca. Llavors, el coneixement és una cosa que s'ampolla a marxes forçades abans dels exàmens, fent el mínim esforç possible, es vomita ràpidament a l'examen i s'oblida i s'arracona. Per exemple, una persona acaba la carrera i diu ja he acabat, ja he llançat els apunts, ja no vull saber mai més res d'aquesta merda. Llavors, el que ocupa la ment, el que, diguem-ne, està ben vist, que ocupi la ment dels universitaris, són les coses precisament més vulgars. La vida dels famosos, el futbol, les sèries televisives, els entreteniments més banals, i les festes i les compres, i precisament són persones amb qui tenir una conversa intel·ligent és impossible, perquè ells ja han estudiat, ells ja han fet la carrera, com el que es treu unes oposicions. Jo ja he fet les oposicions, jo ja he passat l'examen, aquesta feina és meva i ara vinc aquí a dormir. I no m'he d'esforçar gens perquè ja l'activitat acadèmica s'ho ha emportat tot. En canvi, la persona que no té estudis potser diu que jo no sé, jo sóc ignorant, que és el que a mi em passa ara. O sigui, ara jo estic en el punt en què sé que tot el que he estudiat és mentida, per tant, he d'aprendre de nou. Ara estic igualet que si no hagués anat a col·le, pràcticament. Llavors, ara busco la informació i la persona que sap que no sap té la humilitat de voler aprendre i un dia llegirà un llibre, un dia anirà a un congrés, un dia escoltarà una conferència, es posarà a aprendre de manera autodidacta alguna tècnica i aquesta persona doncs trobarà el que li motiva i anirà aprenent, sempre aprenent i al final aquesta persona serà un expert d'alguna cosa. Posem pel cas aquesta nena que em parlaves que sap cosir, doncs potser aquesta nena que l'únic que sap és cosir i li agrada el cosir i es dedicarà a dissenyar moda i li agradarà això. I cadascú ha de trobar el que li motiva. I ara ens estàvem anant una mica filosofant. Sobre el tema acadèmic en general. Això mateix. I a la història era una mica què és el que et va fer entendre que tot aquest sistema i el que havies estudiat doncs poder no era prou moltes coses de manera progressiva. La primera, aquesta que dic, a mi ja em va sobtar en el món acadèmic, que jo veia els meus companys de classe i pensava, si aquests són els que han de vetllar de la nostra salut en el futur, que Déu ens agafi confessats, perquè molta vocació de servir als altres ni de voler saber no se'ls hi veia. I després, ja quan vaig estar treballant, vaig treballar en un laboratori d'anàlisi, vaig treballar en diverses farmàcies durant 16 anys. Jo, al principi, creia que realment la ciència investigava per treure nous medicaments que fossin millors que els anteriors, que curessin malalties, i vaig veure que això no era així. Vaig anar veient que les persones sortien del metge amb una colla de receptes que venien donades en funció del que els comercials havien indicat amb els metges que receptessin. Primer venien els comercials i deien, tingueu aquest medicament que ara el receptaran. Llavors se n'anaven a l'ambulatori i llavors tothom sortia de l'ambulatori amb aquell medicament. Per tant, el que el metge receptés aquell medicament no era criteri mèdic de què és el que li convenia a aquell malalt, sinó que aquell metge estava complint les instruccions del comercial. I aquell medicament que ens presentava el comercial no era millor que l'anterior, era molt més car, això sí,
perquè aquí hi ha una qüestió de patents. Mica en mica vaig anar veient que allò grinyolava per totes bandes. I sobretot vaig anar veient que el sistema tracta les persones com a menors d'edat, i que la gent venien amb queixes dels medicaments. Llavors nosaltres teníem molt l'ordre, diguem, la instrucció de dir a la gent que si algú els hi està perjudicant, doncs és l'únic que li passa. Per exemple, venien persones que els hi havien trobat la pressió alta i llavors els hi receptaven un medicament per fer-los baixar la pressió i després venien a dir que des que es prenien aquell medicament es trobaven molt tristos, molt xafats, molt abatuts i això ni tan sols estava en el prospecte. I això em vaig trobar que quasi a tothom li passava el mateix, però a tots els hi havia de dir no, doncs això no té res a veure, doncs és que això tu ara deus tenir una depressió, i llavors venien amb un antidepressiu. Vaig establir el que en les meves xerrades de medicaments dic la teoria del puzzle. Un comença amb un medicament i en va afegint d'altres. Vaig veure també que les persones que els deien que tenien alt el colesterol i els donaven medicació pel colesterol envellien ràpidament. Clar, vaig estar molts anys veient una colla de pacients que no només no es van curar, sinó que es van anar deteriorant i emmalaltint més ràpidament com més medicaments prenien. El cas ja espectacular va ser el del Vioxx. L'any 2000 va sortir el Vioxx que prometia ser un antiinflamatori sense efectes secundaris. I jo llavors encara m'ho vaig creure. Estem parlant de l'any 2000, o sigui, acabo la carrera el 92 i el 2000 encara m'estic creient unes quantes coses, tot i que ja vaig veient moltes irregularitats. Jo, com que llavors la meva mare, ara en pau descansi, tenia molts dolors i sempre tenia, li vaig recomanar que prengués aquest medicament i, vaig recomanar jo, no?, a través del metge, perquè tot s'ha de fer amb el metge i tal, no? I sí, la doctora li recepta i se li van inflar les cames així, quasi es mor. Després van sortir els estudis que havien estat ocultats. Ara jo m'enrotllaria molt perquè això ho dic en les meves xerrades de medicaments, però és que és un despropòsit rere l'altre. Llavors, el més, diguem-ne, escandalós de tot ja va ser a mesura que em vaig anar enterant per altres vies dels demolidors efectes que tenen les vacunes en la infantesa. Jo no sé si aquesta paraula pot sortir en aquest vídeo, però en tot cas sí que talles aquesta paraula i la substitueixo per un terme meu que es dic metralla biològica. O sigui, la metralla biològica que s'injecta a les criatures per suposadament protegir-los d'uns microbis que causen unes malalties, aquesta ha sigut realment el màxim exponent del despropòsit que estem visquent. Jo vaig començar a investigar altres coses. Amb aquestes jo ja en el 2003 demano mitja jornada, començo a estudiar teràpies alternatives, naturopatia i demés, i fins que el 2009 vaig plegar i vaig començar una mica pel meu compte a fer massatges i a atendre persones. I després ja he anat estudiant altres coses. I ja és començar i a mesura que es va tibant del fil va sortint tot. Tot que són estudis científics molt seriosos que han estat suprimits, han estat ocultats i no només això, sinó que qui els ha fet ha estat assassinat moltes vegades. Són molts casos, per exemple el doctor Andrew Molden, que va fer inquietants descobriments sobre les vacunes, doncs el van pelar. Llavors vaig veient que estem en un sistema que és una màfia. De fet, jo fa 20 anys vaig anar a la presentació del llibre La màfia mèdica, de la doctora Ghislaine Lansot. Quan el vaig escoltar, aquella dona estava dient el mateix que dic jo ara, perquè és que és el que hi ha. Això no és una ocurrència meva, és obrir els ulls, veure la realitat i dir, està passant això. Però llavors devia ser el 2003, 2004 i en aquell moment em va sobtar molt. I vaig pensar, aquesta dona està boja i no vaig pas comprar el llibre. Llavors, quan vaig sortir de la conferència, vaig començar a rumiar. Ostres, però si això que ha dit és veritat. I per què he pensat jo que aquesta dona està boja? Aquest pensament no és meu, és perquè ens han programat. Perquè una de les coses
que vaig anar veient al llarg de tota la meva trajectòria professional és que les publicacions que rebíem i la formació continuada que fèiem ni era formació, ni era res, era propaganda, era adoctrinament, era el catecisme de la nova religió cientificista i en lloc d'arguments utilitzaven els insults. Tot aquest tema de les teràpies alternatives a mi em va interessar, que jo no el coneixia, perquè aquesta gent se li tiraven a sobre, s'hi acarnissaven, insultant, ridiculitzant, vilipendiant a totes les persones que feien acupuntura, homeopatia o tot el que fos, i sense cap argument. Era com la mofa grollera que fan els pijos matons. És d'aquelles coses que la que comences a tibar del fil vas veient que no hi ha un pam de net i que la cosa és molt pitjor del que semblava, i cada cop pitjor del que semblava. Fins que ja arriba un punt inclús que em dono compte que en el món alternatiu, les escoles de naturopatia, tampoc s'està explicant tot. I llavors ja busco més enllà. Descobreixo l'Associació Plural 21, que és molt recomanable, perquè allà es parla lliurement de tot. Allà m'assabento que tot el referent al SIDA és un muntatge i descobreixo la nova medicina germànica, els descobriments que va fer el doctor Hammer. El gran perseguit del segle XX i XXI és el doctor Hammer, que va fer uns descobriments fantàstics sobre medicina que els hi van reconèixer que eren vàlids, però alhora van reconèixer que allò no ho podien admetre perquè si no tot el sistema se'ls hi desmunta. Observem que vivim en un món on cada cop treballem més i tenim menys, perquè clar, tot el que fem va en sentit contrari de nosaltres. Jo he volgut saber en quin món visc, de què estic envoltada, què està passant aquí, com és que tot va malament, a pesar de tants esforços, a pesar de tants sacrificis, no pot ser que hi hagi cap bona intenció. Llavors, si realment treballéssim per lo que hem de treballar, tindríem molt més, treballaríem molt menys, viuríem molt més i sobretot tindríem qualitat de vida. Perquè una de les coses que també hi ha en la nostra societat és que la immensa majoria de persones, la seva vida gira entorn a tractaments mèdics. O sigui, posem algú que té 40 anys, va a una revisió d'empresa, li diuen que té colesterol, li donen un medicament pel colesterol, a partir d'aquí ja començarà a tenir problemes. A partir d'aquí ja tot serà un reguitzell de nous medicaments que el faran estar pendent de visites mèdiques, de proves, d'analítiques, i aquesta persona ja no viurà la vida que volia viure, sinó estarà sobrevisquent pensant que si no fa tot allò es morirà. De manera que ens enganyen, ens provoquen por, ens resten qualitat de vida i realment és com que s'estan alimentant del nostre sofriment. I a l'últim, o sigui, després de tibar d'aquest fil durant anys i anys i anys, de primer la farmàcia, després escoles no reglades però ben vistes de teràpies alternatives, després hi ha cursos més underground com puguin ser els de nova medicina germànica, doncs he arribat a la conclusió que tot el sistema sanitari està muntat per emmalaltir, amb la finalitat de mantenir-nos malalts, pobres, tontos, deprimits i patint, perquè el nostre sofriment és el que realment volen. Sí que volen els diners, les coses es fan més que per diners, amb diners. Primer, un pensa que tot és un negoci. I sí, és un negoci pels que estan entremig d'aquest muntatge, però és que els que estan a dalt de tot són els que han decidit que funcionem amb diners. Són els que poden tenir tots els que vulguin de diners, no han de fer res per tenir-los. Els que fan coses molt incorrectes per tenir-los són els que estan al mig i els que estan a baix i volen pujar. Però els que estan a dalt no han de fer res, perquè els tenen tots. Però aquests volen una altra cosa. Aquests volen el nostre sofriment. I llavors ara jo, l'última xerrada que vaig fer és la de la trilogia d'Orwell, en què jo analitzo molt, que ja m'he llegit molts cops, el 1984, que és com el meu llibre de capçalera, i realment és el que retrata, és un tractat de política i de psicologia perfecte
que retrata la situació actual. Llavors, diguem-ne, el que està fent el científic és fer que la realitat encaixi amb el desig del poder. Tothom qui entra en una empresa, tothom qui entra en un organisme oficial, ja sap el que ha de fer. Fer que la realitat encaixi amb el que el poder desitja. I en aquest fer encaixar la realitat amb el poder, doncs va contra la vida, va contra el sentit comú, va contra la dignitat, que és el que el poder vol, precisament. I aquesta ja és la conclusió última. Doncs clar, jo, des que a principis del segle XXI començo a veure que les coses no van bé fins ara, és un llarg camí, però que ha sigut el meu. I llavors jo tampoc no puc pretendre transmetre això directament a una altra persona per tal de que pensi com jo, perquè cadascú ha de pensar com pensi ell. L'únic que jo, les úniques, diguem-ne, recomanacions que faig és mireu d'amoplar el coco. Amopleu el coco. Pareu la televisió i busqueu informació independent i llegiu. Llegiu llibres com el del doctor Enric Costa, com el de la doctora Ghislaine Lansot, La màfia mèdica, Iatrogènia, els del Jesús García Blanca, La sanitat contra la salut. És a dir, tinc ara doncs, un ampli ventall d'investigadors independents i de científics seriosos que aporten informació veraç, però que estan brutalment censurats en els mitjans i que estan tatxats com a bojos i el següent. I són aquests els que tenen la clau. Nosaltres podem decidir apartar-nos d'això, perquè el poder l'hem d'agafar nosaltres. Ens han ensenyat a cedir el nostre poder. Ens han ensenyat a que el metge ens cura, el professor ens ensenya, el periodista ens informa, el policia ens protegeix. I tothom ens fa alguna cosa i nosaltres no som res. Doncs potser hauríem de començar a agafar el nostre propi poder. I jo el que més m'estic centrant és a ensenyar a que nosaltres ens curem a nosaltres mateixos i és el nostre propi cos el que a través d'una sèrie de programes biològics va recuperant l'equilibri perdut mitjançant una sèrie de processos que anomenem malalties i creiem que hem de combatre, i en lloc d'això el que hauríem de fer és entendre-les i seguir-los la veta d'una determinada manera, i així aniríem guanyant cada cop més salut en lloc de perdre-la. I aquí també em remeto a un altre autor que segueixo molt i considero molt interessant, que és Marc Passio. Marc Passio doncs, va conèixer molt bé l'elit, ja també passaré enllaços, jo moc informació, i al final som nosaltres que hem de decidir obeir. Amb tot el que ha passat s'ha vist qui es doblega i qui no. Per desgràcia, els de dalt han vist que la societat doncs, és molt dòcil, per desgràcia. Jo també he tingut la desagradable sorpresa d'adonar-me que estic en una societat majoritàriament composta per esclaus masoquistes disposats a fer mal a qui els vulgui ajudar i complint ordres a qui més mal els faci, i en una societat de delators molt més enfocats a no deixar viure que no pas a viure. Llavors, per altra banda, hi ha una colla de persones molt valentes, molt compromeses, a les que sí em dec i amb les que sí estic, i aquí és on és veritat el que molts diuen, que el món es divideix en dos. Llavors, obeir és una opció, i obeir a qui vol el mal és alinear-se amb el mal. I sí, existeix la diferència entre el bé i el mal. Aquest és una de les grans manipulacions que ens han fet. No, tot s'hi val. No hi ha diferència entre el bé i el mal. Perdoneu-me, sí que hi és. Jo crec que el món aquest està ja muntat així, per exemple, tot el tema política. Jo crec que la política està feta perquè sempre hi ha un grup de gent que la pots manipular que la que no. I com que va per vots, doncs sempre és entreteniment. Els que votem no manen i estan posats en allà, o sigui, els de l'elit han posat a tots els polítics que ells han volgut en el lloc que han volgut
i les eleccions són un entreteniment. Sí, fent-se creure que... No existeix cap mena de democràcia i hores d'ara ja dic, jo per exemple ara estic seguint bastant a la doctora Nadia Poppel, que també recomano que es busquin vídeos seus, però costaran de trobar, a YouTube no en trobareu cap, perquè a YouTube si tu dius alguna que va contra el poder t'esborren el vídeo. I aquesta censura està anant cada cop a més. I ara la OMS passarà a ser el nou govern mundial. O sigui que estem entrant en una societat distòpica. Aquesta és la mala notícia, però la bona notícia és que nosaltres som molt més del que ens han dit. Tenim molt més poder. I en el moment que jo em dono compte que per mantenir la meva pròpia salut no he d'anar a cap metge, sinó que ja sé com funciona el meu cos, perquè ara ja gràcies a la nova medicina germànica tinc el manual d'instruccions, doncs a partir d'aquí estic agafant poder. I més coses hi ha que fan agafar poder. I si en aquesta societat apareix un número suficient de persones capaces de desobeir, els de dalt no hi tenen res a pelar, perquè són molt pocs. S'ha vist que desobeir és possible, que plantar-se és possible, que valorar-se és possible, que créixer és possible. Aquí s'ha vist qui passa per l'adreçador i qui no. Doncs tinguem present que a partir d'ara d'adreçadors ens en posaran molts més. Seguirem obeint quan ens diguin que hem de matar els gats i els gossos, quan ens diguin que hem de cremar els llibres, seguirem obeint. Quan ens diguin que hem de llançar el cotxe al desguàs i hem d'anar amb un patinet elèctric, seguirem obeint. Seguirem obeint quan ens treguin els diners en efectiu i ens diguin que hem d'anar amb una targeta sotmesa al crèdit social? Seguirem obeint? És que el dia que arribi això estem morts. No, el dia que arribi això hem de desobeir o si no ens matem a nosaltres mateixos. Però jo veig ara, vas veient que vas al bar i oita, pago el cafè amb el mòbil. Oi, sí, pagues el cafè amb el mòbil. I què vols, que desapareixin els calés? És el pitjor que pot passar. Donar els calés als lladres més grans que ha existit mai? Tots els calés teus, vols que els tingui a l'altre? Que algun dia vagis a comprar i et diguin no, això no t'ho pots comprar perquè oi, veiem que vas sobrat de diners perquè et compres una cosa que no et convé, doncs et ficarem un impost perquè hi ha un conseller que ha d'anar a treballar amb un cotxe oficial i hauria d'anar amb un helicòpter, pobret, i tu no et deixant ni viure i els altres cada dia més paràsit i més investigueu també sobre un document que es diu document d'Iron Mountain, que es va fer en els anys 50-60, quan en aquell moment no hi havia guerra i van dir, clar, és que això també queda molt ben descrit en el 1984, es basa en tenir sempre guerra, en tenir a tothom destruint. Si tothom està destruint, tothom està esgotat, empobrit, destrossat, que és el que volen que estiguem. Llavors, si no hi ha guerra, la gent comença a tenir temps, a tenir calma, i la riquesa, la natura és abundant, estem envoltats d'una riquesa inacabable. A sota terra hi ha aigua que no ens l'acabem, a sota terra hi ha petroli que no ens l'acabem. Tota l'escassetat que ens han dit és mentida. Llavors, aquests de l'elit van dir, a veure, hem de mantenir una política d'aixeta oberta, és a dir, cobrar molts impostos, però amb ells no podem fer res que sigui positiu. Llavors, si no hi ha guerres, doncs ens hem d'inventar coses que malgastin tots aquests diners, com la carrera espacial, i, és a dir, el problema que tenen els de dalt és com mantenir-nos pobres, o sigui, l'objectiu del document d'Iron Mountain és com hem de mantenir pobra a la humanitat, perquè en el moment que una persona deixa de ser pobra, comença a tenir temps, comença a tenir tranquil·litat, aquesta persona pot començar a créixer, pot començar això, a trobar el que li motiva, a trobar qui és, què vol, d'on ve, on va, què pot fer, i a créixer com a ser humà, que és el que no volen, ens volen mantenir com a esclaus abjectes, com a bestiar afligit. Bueno, doncs, Teresa, a mi m'has deixat una mica que sempre penses que saps alguna cosa i quan trobes gent que realment ha tingut la necessitat o diguem-ne, les ganes d'aprendre, et dones compte que saps poc. I espero doncs, que aquesta entrevista pugui servir per molta gent a obrir-nos una mica cada dia saber més el que hem vingut a fer aquest món, el que volem. Sí. I moltíssimes gràcies
i... A tu, Jaume, jo estic igual, jo també ja t'he dit, estic en el punt que només sé que no sé res, estem en un moment de gran canvi en què, bueno, pues, estem preparats per un món que ja no existeix i llavors ens hem de preparar pel que està venint. Però aquest que està venint no hem d'esperar que ens el portin, l'hem de crear nosaltres. Cadascú, jo crec que cadascú se l'hauria de fer buscant, bueno, el que realment el motiva. I això és pensar una mica quan tenies 8 anys i encara no havies entrat en el sistema aquest de consumisme o del tenir, què és el que et motivava per cultivar-ho i seguir treballant i fer-te cada dia més persones, Temps apassionants. Aquí amb la Teresa doncs només ens queda que despedir-nos i moltes gràcies, Teresa, i ha estat super enriquidor i super autèntic. Bé, doncs gràcies a tu i fin. Molta salut, molts somnis alegres i fins ara. Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!